admiro molt, i ara, avui, hem estat ara aprenent una cosa, i hem estat tanta estona parlant d'ells, dels Roca, de si el gol de Messi, de si el Mas Marroc feien no sé què, ostres, estem parlant en realitat d'art, no? Estem parlant d'art, i aquesta és la qüestió, no? Ha quedat amb el seu cap de premsa que mai més vindrà un dimarts a presentar el llibre. Dic, ostres, perquè jo volia anar al normal, que no hi he anat mai. Però sí que tinc la sort que m'han regalat a la vida el CD Can Roca. La cuina, i això crec que ens podem estar d'acord, no? La cuina és com tenir fills o com totes les coses superflues de la vida, no? Com dibuixar, com la literatura. Són coses que la cuina vull dir creativa. És a dir, una cosa és tu t'has d'alimentar, t'has de menjar un plàtan per anar a córrer. Jo avui m'he menjat un plàtan per anar a córrer. Però una altra cosa és l'art, no? Llavors, quan la cuina, quan el dibuix, quan les coses de la vida són supèrflues i no ens fan falta, quan no ens fan gens de falta, és quan més importants ens poden semblar, no?